Hola, què tal? I feliç diada de Sant Jordi. De veritat us pensàveu que avui faríem una furgó normal? Evidentment que no. Hem de venir a peu de carrer i hem vingut a l'epicentre de la diada de Sant Jordi aquí a Tarragona, a la Rambla Nova, per conèixer com s'està vivint el dia d'avui. Opinions de llibreters i llibreteres, opinions de floristes i opinions de persones que, com tothom, celebren l'amor en el dia d'avui. I, per cert, completament contentes perquè fa bon dia. Som-hi! Per cert, que no ho hem dit, aquí a la Rambla Nova hi ha 137 paradetes, 13 llibreries, 19 floristeries, un forner i tota la resta entitats socials de la ciutat. Que per cert, mentre busquem el nostre primer entrevistat o entrevistada, una mica d'outfit check perquè una s'ha posat moníssima pel dia de Sant Jordi. Una mica de vermell, com la rosa que espero que em regalin, i les botes cowboy que no podien faltar. Som ara amb l'Oriol Piques, de la llibreria La Capona, una de les més emblemàtiques de la ciutat. Com es presenta el dia d'avui? Doncs la veritat és que estem molt contents, és com el gran dia, no?, de les llibreries i de les roses i dels escriptors. Doncs molt contents, perquè fa uns dies que teníem amb el rum-rum al cap del tema del temps. Estàvem, de fet, ahir va caure una bona, estàvem tots creuant els dits, però bueno, ha sortit el sol, així és que les expectatives són màximes. Enguany cau entre setmana, i això és molt positiu, perquè feia com 5 anys que no el teníem entre setmana, entre pandèmia i fins des que la gent sol sortir cap en fora. La veritat és que segurament serà la sortida al col·le i que no sigui a piga, això és el que esperem. Això és un dels grans debats, no?, si Sant Jordi hauria de ser o no dia festiu o laborable. Home, doncs jo crec, dels que penso, que sí que hauria de ser festiu, perquè és algo que és molt nostre. Aleshores, pues, sí que es podria valorar i ficar sobre de la taula. Personalment, a mi m'agradaria que fos dia festiu. Un Sant Jordi que, com deies, no és molt important per les llibreries, perquè en molts casos representa un percentatge molt alt de la facturació anual en només un dia. Efectivament, és com... A veure, perquè ens entenguem, pels llibreters, més que per al tema de la facturació, que òbviament és molt important, és també més per un tema de feina, que la gent està acostumada a veure un Sant Jordi que és, doncs, el dia 23, vens aquí i són 10 hores, però pels llibreters és 2 mesos i mig abans, parlant amb els escriptors, fent les comandes i després un mes per darrere per fer totes les devolucions del llibre sobrant. Per tant, imagina't el que comporta el dia de Sant Jordi com a tal. Per acabar, no sé si tens alguna recomanació literària o alguna recomanació literària tarragonina, perquè hi ha un munt d'autors tarragonins que alguns estaran aquí signant els seus llibres que, pues, sí, han escrit obres enguany. Efectivament, a veure, en tenim molts, de fet, tenim com una vintena. Pues podríem parlar del Xavier López amb Lideratges Valents o de la Margarida Arizeta amb el de les dones del Lli, i especialment el que a mi potser em fa més il·lusió, a l'Olga Xirinacs. L'oportunitat. Home, Olga Xirinacs al final és un referent de la literatura tarragonina, sens dubte. És el referent, sí. Moltes gràcies, Oriol. A vosaltres, merci. Som aquí amb la Júlia de la floristeria Tot en Flors. No sé quines previsions teniu pel dia de Sant Jordi. És la primera vegada en 5 anys, crec, que torna a caure entre setmana i que no hi hagi Covid. Així que a tope, anem fent progressivament i tot bé. Perquè això és una de les preguntes del milió, no? Una mica, Sant Jordi en dia laborable o Sant Jordi en dia festiu? No hi ha molta diferència, però et diria que laborable, perquè la gent ja va a l'oficina, agafa roses pels treballadors, per les treballadores, i hi ha més vida. I com l'esteu vivint? Molta il·lusió? Sí, sempre, sempre. Per mi el millor dia de l'any en diferència, sí. Una princesa. Som ara amb el Nacho García, el conseller de Territori i Patrimoni de l'Ajuntament de Tarragona. Conseller, com està vivint el dia d'avui? Doncs, com sempre, superguai. És un dia, jo crec que hauria de ser festiu, de fet. És un dia molt xulo per estar a la Rambla, sens dubte, passejar, comprar llibres, comprar roses, passar per les parades també d'entitats i organitzacions i gaudir del sol, de la gent i de la Rambla, sobretot. Del sol, perquè el temps era una cosa que preocupava. De moment aguanta, fa un solet força agradable, no fa calor, cosa que ja també està bé, a veure com avança el dia, però de moment s'està molt bé. Vostè és de roses, de llibres o de les dues?
De les dues. A mi m'agrada regalar roses, llibres, més igual homes i dones, jo crec que això ja va passar a la història fa molts anys, i roses i llibres. Roses vermelles o d'un altre color? Vermelles, sempre. I alguna recomanació literària per aquest Sant Jordi? A mi m'agrada molt Ken Follett, qualsevol dels llibres de Ken Follett doncs, són per regalar en un dia com aquest, especialment, i uns que m'agraden molt són la trilogia de The Century, que ja fa uns anys que el va escriure Ken Follett, però que són espectaculars. Som aquí amb l'Àlex i amb la Sílvia, que són una parella que estan passejant per la Rambla celebrant Sant Jordi, com ha de ser. Com el viviu vosaltres? Doncs amb molta il·lusió, com cada any, és una data molt especial, no?, per tots els catalans i les catalanes. Nosaltres enguany resulta que tenim festa i aprofitarem per tombar Rambla, fer Rambla amunt, Rambla avall, durant tot el dia, bàsicament, mirant llibres, roses i veient les activitats que facin per la Rambla. Som amb l'Andreu Pinyol, que és un dels socis de la llibreria El Soterrani. Quines previsions teniu per al dia d'avui? Com estan anant? Home, estem molt contents perquè avui, al final, tant que deien del temps, avui fa un dia boníssim i això, bona senyal. Estem molt animats i creiem que funcionarà molt bé. Un dels dies, si no el dia més important per les llibreries, el dia de Sant Jordi. I tant, a veure, avui és el dia amb el que ens toca donar-ho tot, estar aquí fora, la llibreria oberta, tot el dia sencer. Molta feina, però molt animats i molt contents. Hi ha un debat així una mica existent entre si Sant Jordi ha de ser laborable o ha de ser festiu. Andreu, tu què en penses? Això és un tema ja molt complicat i que se'ns escapa. Com a llibreters, els dies laborables als pobles i a les ciutats que no són Barcelona funcionen molt bé, perquè la gent treballa, la gent estudia, es queda als seus llocs, no està fora de vacances. Llavors nosaltres, en general, per els dies laborables no ens semblen malament. Per acabar, alguna recomanació literària? No em fas... És que aquesta és la pregunta més difícil de sempre i al final tothom acabem recomanant el mateix. Mira, nosaltres aquest any portem més de 1.000 títols diferents a la nostra parada. A la llibreria n'hi ha moltíssims més, per tant, no voldria destacar-ne un. Voldria que la gent vingués, remenés entre tot el que tenim i decidís. Un dia per fomentar la lectura, no? Home, i tant, no? Millor que tindre tota una rambla plena de parades de llibres per poder escollir, impossible. I amb sol, no? Que el temps ens ha respectat. Sí, ha sigut lo sorprenent. Portàvem una setmana patint, a veure si plou o no plou, si farà mal temps, i al final fa sol, una mica de fresqueta, però ja està bé. Som aquí amb l'Asli de la floristeria Floralium. No sé com esteu vivint a la floristeria el dia d'avui. Bueno, hemos comenzado muy pronto poniendo la carpa y nada, colocando todo. A la misma vez también estamos acabando de hacer más rosas ya que se van vendiendo constantemente. Nada, es un día de mucha alegría, muchas parejas, muchas sonrisas y todo. Il·lusionats perquè és un dels dies més importants per una floristeria, no?, el dia de Sant Jordi. Sí, sobretot almenys aquí en Catalunya, que és molt important. Se vende de todo tipo de rosas, ramos, desde días y semanas anteriores que se van pidiendo ya. I t'anava a preguntar, perquè clar, ara hi ha molts colors de roses, però la rosa vermella continua sent la que més es ven, no? Sí, és la més important i la que més es ven. I les altres, no sé si vosaltres teniu roses de més colors, em veig aquí de molts colors, de color blau, també es venen? Sí, tenim de roses, tenim de liles, blaus, de tot color, i sí, també es venen. I també t'anava a preguntar, tu entre ser Sant Jordi dia laborable o dia festiu, com et posiciones? No sé, a veure, crec que un dia laboral normal, perquè és bonic que t'arribin després del treball, que et donin la rosa o que vagin al teu col·legi i la et donin, no sé, és bonic també això. Ara som amb una altra parella, l'Adrià i la Neus, que celebren el seu primer Sant Jordi com a parella. Bueno, sí, l'any passat ja més o menys estàvem, però sí, aquest és el primer any. I Neus, què suposa per vosaltres? Estàs emocionada o no? Sí, m'agrada molt, a més fa un bon dia, que això sempre és d'agrair. Adrià, veig que la Neus encara no porta una rosa, d'aquí poca estona ja la tindrà a les seves mans, no? Ara anàvem, però no m'ha donat temps encara. Alguna cosa més? Algun llibre que tingueu especial interès en comprar? En concret no, però bueno, anem a mirar a veure com surt la cosa. I tu, Neus, ets molt lectora? Jo sí, però sempre de segona mà. Thank you.
vagi molt bé el dia. Gràcies. Ja ho heu vist. Una s'ha comprat a si mateixa una rosa, però és que no tenir una parella, no tenir un nòvio, no t'ha d'impedir res. Self-love. Per cert, és curiós com el fet de només portar una flor a la mà, encara que me l'hagi comprat jo, ja em fa tenir una actitud super millor. És que em queda genial. Ho hem dit a l'inici que evidentment hi ha un munt de paradetes de llibreries, de floristeries, i ens havia cridat l'atenció que hi havia una parada dels forners, que és el Gremi de Forners de Tarragona. I som ara amb el president, el Jordi Andreu. Hola, bon dia. Com és que el Gremi de Forners decideix posar una paradeta el dia de Sant Jordi? Home, vam començar ja farà uns 30, vora 35 anys, que un forner de Barcelona, Eduard Crespo, vale, que ara és mort, es va morir farà... l'any passat, me sembla, va morir. I, bueno, com un honor a ell, ja fa més de 30 anys que ens fiquem a la Rambla, per demostrar sobretot aquest pa de Sant Jordi, que és la fusió entre la cultura de l'alimentació i la cultura de la cultura catalana. No? Uh-huh. És un pa que porta sobrassada, formatge i anous, i detalla les quatre barres catalanes del que és el nostre escut de la Costa Senyera. És a dir, que Sant Jordi no només és cultura de flors i llibres, sinó també cultura gastronòmica. Per comptat que sí, sembla que no, però tenim que augmentar fronteres, no? amb tot el que és la cultura, sobretot a Catalunya tenim una cultura gastronòmica molt gran i tenim que posar també per això. No? És un dia del llibre de la flor, però crec que també entren totes les coses que puguin estar relacionades. A veure, això de la... Anem a provar. Sant Jordi, dia de roses, dia de llibres. Hem descobert que també dia de gastronomia i també dia d'entitats, perquè és l'ocasió perfecta aquí al primer tram de la Rambla de Tarragona per donar suport a aquestes entitats locals. Som amb la Laura Recha, la directora d'Esperca, amb aquesta entitat, no?, que lluita en favor de les persones amb Asperger. Com viviu vosaltres el dia de Sant Jordi? Pues amb molta alegria. És un dia que ens encanta, ens apropem a la població, celebrem la diada des de fa més d'una dècada amb la població de Tarragona, els socis ens retrobem, podem oferir, no?, llibres de temàtica Asperger, les nostres roses, material de merchandising antiestrès, bueno, i a part, pues, sobretot l'oportunitat de molta gent que de vegades pues, no s'acaba de decidir a contactar-nos i és un dia que d'una manera més distesa i més alegre, no?, pues, s'acosten, podem parlar en calma, en persona, i bueno, és un dia molt important i molt bonic. Parlàvem d'entitats, també clubs esportius, també colles castelleres, i ara som aquí a la paradeta del Nàstic amb el Rubén. Sí. Rubén, com vius tu el dia de Sant Jordi? Bueno, és un dia molt, molt bonic, és nostra diada de Sant Jordi, per mi és fantàstic per celebrar el dia de Sant Jordi a Tarragona. Fins al final? Fins al final, força gimnàstic. Això, que vagi molt bé el dia. Som amb el David Sanahuix, el president de l'associació Epilep. Per què és important el dia de Sant Jordi per vosaltres? La primera cosa és visibilitzar-nos, que la gent vegi, que doncs, la gent que tenim epilèpsia podem fer moltes coses i estar al carrer, que la gent ens pregunta, i avui hem tingut ja 3 o 4 preguntes de gent que volia preguntar doncs, això de l'epilèpsia i fer-se socis i què podíem fer. I després una altra cosa molt important és recaptar fons per a la investigació. Sabeu que nosaltres ningú cobra i tot el que recaptem ho destinem a la investigació. Doncs és un punt més, és un punt més, nosaltres tenim les nostres roses fetes a mà, fetes per les nostres voluntàries i també tenim la rosa natural, com sempre. Tu ets més de roses o més de llibres? Jo soc de roses. Tot i que el nostre llibre, que també s'ha de dir, que tenim un llibre que parla de l'epilèpsia, que és un àlbum il·lustrat, també el tenim aquí a la botiga. I el seu àlbum il·lustrat té poca lletra i llavors va bé per tothom. I com no podia ser d'una altra manera, ens despedim d'aquesta furgo especial Sant Jordi tocant ferro aquí al balcó del Mediterrani. Ens veurem ben aviat i recordeu, per molt que el dia de Sant Jordi sigui el dia de l'amor, cada dia és un bon dia per dir t'estimo. Que vagi molt bé.